Els papers àrabs, d'Ivan Carbonell. Aquest llibre va guanyar el 30 Premi de Narrativa Juvenil d'Enric Valor. El meu llibre és d'Edicions de Bullet, però que comprobeu que el vostre llibre sigui de la mateixa editorial i de la mateixa edició. Comencem! Els papers àrabs tracta sobre dos xiquets que anaven a la piscina municipal a banyar-se en un rat, ja que era en estiu. Un era Hamilton i l'altre es llamava Rodríguez. Aquests dos, mentre anaven, es van trobar amb un àrab que els va donar els papers digant-los. Aquests papers us ajudaran a aconseguir el vostre amor de la vostra societat autèntica. Després d'uns dies, ells no sabien què fer amb els papers. Per què, us preguntareu? Pues molt fàcil, perquè els papers estaven escrits en l'àrab. El seu gos Maximilian va voler els papers i se'ls va tragar. Aquests dos no se podien creure. Els papers podrien tenir una etiquetat de més de 400 sigles. Els xiquets van anar corregant a veure l'àrab. Quan el va veure dir, és que el meu gos ha tragat els papers, em pots donar-nos uns altres iguals? I l'àrab, és clar, no passa res, us va donar una còpia perquè jo predesisc el futur. L'àrab va agafar la xileba i es va sacar uns papers idèntics. Aquells dos es van sorprendre molt i van dir, però com és possible això? Com és que me'n vas donar una còpia? I ell va dir, és que preveïsc el futur. Tranquils, prompte l'averiguareu. Els dos xiquets van anar corregant a la seva casa a averiguar el que ponia. Quan va mirar-ho, van posar el traductor de Google i el van traduir. Ficava que a les muntanyes del seu poble hi havia una altra catapumba davall de l'església. Quan van anar, van descobrir que hi havia 4 portes idèntiques a les que posava el paper, ja que el paper contenia dibuixos. Quan van entrar en una porta aleatòria, van veure que hi havia un tresor. Però al agafar una sola moneda, es van caure tots a un forat enorme. Quan van caure, es van donar compte que estaven més morts i morts i morts. Aleshores va aparèixer l'àrab i els va dir, habeu caigut en el meu tresor. Ara us vau fastidiar i vau morir en peu. Els xiquets no volien morir, per tant van idear-se d'esperar escapar. I amb el seu gos van intentar buscar una altra eixida, però no van tindre sort i tots dos van morir ahorcats per no morir amb patiment. L'àrab va agafar tots els diners i es va anar a casa, però no acaba ahí. De repent, un fantasma el va agafar i el va matar, com deu ser. El tresor de manera repentina va desaparèixer. I ja acaba el conte, amics. Espero que us faci agradat. I en el pròxim vídeo farem un nou llibre sobre quart d'ESO llibres reviews. Fins demà.